Sí, una entrevista. ¿Qué es lo que te la teva paella que no te la tra? Pues la megua está feta en Valencia y esas son rumanos. Son rumanos. Laura, ¿qué te la teva paella que no te la tra? La meva paella té el puntito secreto de pasión. La tires antes. Ore, ¿qué es lo que te la teva paella que no te la tra paella? Pues mira, solo tens que veure-lo a ell i tens que veure-me a mi. Pero no, ¿qué te la teva paella que no te la tra? Eixa té més coses que esto. Clarament. Raquel, ¿qué es lo que te la teva paella que no te la tra paella? Les baixades són bones i s'estan Y cruent. está feta en Valencia y esa es de rumanos. Batalla de paelles. Quina paella creus que guanyarà? No ho sé, n'hi ha que provar-les. Quina paella creus que guanyarà? La meua. Això no va. Que presenti a Ferran Adrià i la dona. Contra Galvis i la dona. I se fa una Esta paella no ni en Valencia ni en Alcira. Agarra i farem a canviar la paella. El que aquí va més ràpid que el que. Yo me he cremado, Mira, me he quemado una sonrisa. La cicatriz ha sido una sonrisa. Eso es la señal de que vamos a ganar nuestra paella. Y lo sabes. Bueno, paelles sant roqueres ja veieu que s'ho passem molt bé. L'Ester va serena, jo no. Esta es potencia I ara vos ensenyem l'inserso de la festa perquè pugueu veure-los, les parrusses sense freno. Quina paella dius tu que guanyarà? Yo a la de... La de la parrussa sense freno o la de Ferran Adrià? La de Ferran Adrià que es de meu home, no? Sí. La de meu home. A veure, va, preguntes. Quina paella digueu que guanyarà? Pues no lo sé. Va, Juan Miguel. Miguel, per quina paella diu que guanya? Molt ben dit. Quina paella diu que guanya? La que més bona estiga i m'agrada més diré. Jo també. I també l'has provat. Jo vull provar les Teresa, quina paella dius que guanya? Un pla de casa. Jo què sé, una... Bueno, que sapeu que les paelles estan fetes en evacol perquè no ens ve el vàter, eh? Venga, aquí.